ha arribat el moment de fer un pas endavant i d'aprofundir en la resiliència comunitària. Aquesta darrera taula vol posar en evidència el delicat vincle entre comunitat i individu i com un acaba donant forma a l'altre. La nostra primera experta és Laia Mestres, és especialista en la implementació de programes de benestar a la Universitat de Barcelona. Benvinguda, Laia. L'escenari és tot teu. Moltíssimes gràcies. Bona tarda. Com esteu? La missió d'aquesta taula d'ara és fer-vos ressonar amb aquesta idea. És compartir amb vosaltres el que significa la resiliència comunitària. I després la Montse Esquerda, penso que és important partir d'una idea que de seguida us explico. Si poguéssim resumir, sense allunyar-nos massa de la realitat, què és la resiliència comunitària, ho podríem definir així. A veure. Perfecte. O com a societat sencera, ens les arreglem per aconseguir que infants i joves creixin a través de les adversitats. És a dir, abandonar aquella idea de hem d'evitar que els nostres infants i joves experimentin adversitat i substituir-la per aquesta. I com, entre tots i totes, ens organitzem de manera eficient i significativa per aconseguir-ho. Aleshores, tal com us deia, estaria molt bé començar per aquí. Potser la paraula no ens acaba d'agradar, però és molt important acceptar i entendre que tot ésser humà, sigui qui sigui, visqui on visqui, siguin quines siguin les seves característiques internes, les circumstàncies que els acompanyin, etc., és vulnerable. I entendre la vulnerabilitat com a condició humana. Sí? A partir d'aquí, us animo a pensar en aquesta línia com si fos un llindar. I a imaginar que davant de la nostra vulnerabilitat ens poden passar dues coses. Que estiguem per sota del llindar, és a dir, que no tinguem els recursos per viure la vulnerabilitat de manera adaptativa, o que estiguem per sobre del llindar. Moltes gràcies. O que estiguem per sobre d'aquest llindar, és a dir, que tinguem els recursos necessaris per viure aquesta vulnerabilitat de manera adaptativa. No se'ns escapa la idea de que hi ha persones, infants, que ja neixen, oi?, per sota d'aquest llindar. Tampoc se'ns escapa la idea de que tant si ets a dalt o com a baix, vulnerable ets. Però el que marca la diferència és que tinguis els recursos per estar per sobre d'aquest llindar o que no els tinguis. Sí? Ara us presento dos infants. Anem a imaginar que són idèntics, en tots els sentits, i que viuen en una família, cada un la seva, que és idèntica, i que viuen en dues ciutats similars, però no iguals. Fins aquí bé? Sí? Mireu què els hi passa a aquests dos infants. Viuen en un país on hi ha una llei educativa que ha dit a partir d'ara
totes les escoles hauran de treballar les competències socioemocionals de l'alumnat, per llei. No ha dit ni quan fer-ho, ni com fer-ho, ni qui fer-ho, això ja seria molt. Però sí que ha dit, negre sobre blanc, en totes les etapes educatives i tots els cursos, en tota la vida escolar d'un infant, s'han de desplegar objectius de desenvolupament emocional. I què han fet les seves dues escoles respectives? Com que s'ho han pres molt en sèrio, han intentat convertir-se en una escola emocionalment competent, amb la qual cosa han format el seu professorat en competències emocionals, perquè saben que aquesta és l'estratègia més significativa pel desenvolupament emocional del seu alumnat. Què més han fet? En tots els cursos, al llarg de tota l'escolaritat, dediquen un temps i uns recursos a que aquest alumnat treballi les seves competències emocionals de manera significativa, rigorosa i planificada, a través d'un programa específic de treball de les competències emocionals. I finalment, què han fet? Han sumat a les famílies al propòsit, perquè l'escola és només, entre cometes, el segon context amb més impacte en infants i joves. El primer és les famílies. Per tant, han fet això superbé. I tenim 2 infants que gràcies a això s'han elevat una mica per sobre d'aquest llindar, perquè ara compten amb una sèrie de factors protectors i de creixement, els factors protectors i de creixement que els hi atorga el seu desenvolupament emocional. On viuen aquests 2 infants, a més, també s'ha prohibit el mòbil. No, això és conya. Fins als 18 anys, perquè tothom en aquests llocs fa cas a les evidències empíriques. Per això ens haurem d'esperar. Però com que demà obrim, ens han dit, aquí estem per continuar-hi. A partir d'aquí, sí, seguim aquests 2 infants. L'infant aquest d'aquí té molta sort, perquè en la societat en la que viu, en la ciutat, en la comunitat de la que forma part i de la que participa, tots els serveis que tenen a veure amb el que és essencial per una bona vida, a nivell de context, els serveis educatius, els socials, els sanitaris, actuen de manera conjunta, comparteixen objectius, comparteixen recursos, s'organitzen sempre en xarxa. És a dir, aquest infant té la sort de que on viu hi ha un verdader treball comunitari en xarxa. I què li passa a l'altre? Doncs que al lloc on viu això no existeix. Per tant, potser tots 2 viuran les mateixes adversitats, però de moment ja en tenim un d'ells que està posicionat per sobre d'aquest llindar i l'altre està per sota. Què més passa a les comunitats, a les ciutats on viuen aquests 2 infants? Doncs l'infant de la vostra esquerra viu en una ciutat on l'entorn físic del que participa promou una molt bona accessibilitat, la inclusió, té zones verdes, té carrils bici, procuren per la contaminació tant atmosfèrica com acústica, intenten evitar la congestió. Hi ha espais que afavoreixen que ell es pugui trobar amb els seus iguals de manera lúdica i saludable. Té molta sort. En canvi, en l'altre no és així. L'altre no gaudeix d'un compromís real per construir benestar a través dels determinants urbans. Així que ja els tenim una mica més separats. I mira que han començat igual, però ara ja no estan en la mateixa disposició. I què més els hi passa a aquests 2 infants? A l'infant de l'esquerra, al lloc on viu, hi ha una xarxa d'activisme i voluntariat amb molt de múscul, amb molta tradició, molt ben arrelada, que no només és capaç de donar sortida als incidents crítics, com podria ser una dana, sinó que treballa de manera constant i transversal
amb projectes que tenen a veure amb la promoció del benestar, tant de manera directa o indirecta, a nivell de lleure, a nivell d'educació, a nivell d'acompanyament, a nivell de cura, a nivell de desenvolupament. I això l'afavoreix moltíssim. Ell viu en una ciutat on hi ha un activisme i un voluntariat actiu i compromès. I el seu homòleg no. I encara passa una altra cosa. Passa aquesta cosa. Mireu. L'infant de l'esquerra creix i es desenvolupa en una societat que ha acceptat la vulnerabilitat com a condició humana. I en lloc de combatre-la, evitar-la o girar-li l'esquena, ha decidit acceptar-la, legitimar-la i construir espais reals on el seu possible patiment siguin molt ben acollits i legitimats i on, per tant, tots els processos de recuperació de qualsevol adversitat puguin fer-se de manera molt més lluminosa. Sí? I l'altre no. Així que, si tinguéssiu fills o filles, sabeu on voldríeu viure, no? Si visquéssiu on viu l'infant de l'esquerra, viuríeu en una societat que intenta ressonar amb aquesta idea de la resiliència comunitària. I no només intenta ressonar-hi, sinó que treballa de manera activa, compromesa i eficient perquè això sigui així. Les possibilitats de reeixir d'aquests dos infants depenen de la societat sencera, depenen de la resiliència comunitària. Tots els factors protectors i de creixement que els hi podem donar des de tots els agents implicats en que un infant acabi sent un adult que pugui viure per sobre d'aquest llindar de la vulnerabilitat, no perquè no sigui vulnerable, sinó perquè l'haguem dotat d'aquests factors protectors. Dependrà en gran mesura de tot el que hem explicat. I el més interessant de tot és entendre que en aquest procés, aquest infant, quan sigui adult, formarà part d'aquesta resiliència comunitària. Ell mateix, fent alguna cosa, sent ell amb els seus factors protectors i de creixement. I aquesta serà la seva contribució. I per tant també la nostra. També la de tots aquells i aquelles que considerem important dedicar temps i recursos des de tots els agents implicats al desenvolupament emocional d'infants i joves i a la cura del seu benestar. I si fem això entre tots i totes i ens convertim realment en aquests agents que propicien aquesta resiliència comunitària, en lloc de preocupar-nos pels fills i filles que deixarem al món, podem començar a ocupar-nos... Perdó, he dit la frase al revés. En lloc de preocupar-nos pel món que deixarem als nostres fills i filles, de veure les notícies i entrar en la pena i la desolació i la desesperança, ens ocuparem dels fills i filles que deixarem al món. Els traurem d'aquesta posició de víctima, els empoderarem i els hi direm: ara us toca a vosaltres. Heu de contribuir igual que les generacions anteriors. Feu en xarxa i participeu d'això. El que ens espera ara és entendre encara millor la vida de l'infant de l'esquerra en comparació a la vida de l'infant de la dreta a través d'una sèrie de persones absolutament expertes en aquesta pinzellada del que és la resiliència comunitària que us acabo de fer. Espero que ho gaudiu. Segur que ho fareu. Fins ara. Moltíssimes gràcies, Laia.
per haver accedit a participar en aquesta ponència fantàstica que has fet sobre la resiliència comunitària. Et convido a seure ara per participar a la següent taula rodona. Bé, en aquesta darrera taula debatrem com des de diferents àmbits podem enfortir el teixit comunitari per tal d'afrontar reptes compartits. I modera la taula de Henk Atols Cristina Molina, que és subdirectora assistencial de l'Ordre Hospitalària de Sant Joan de Déu de Barcelona. Un aplaudiment per ella i també que pugin, sisplau, la resta de participants i experts d'aquesta darrera taula de resiliència comunitària. Moltes gràcies. Molt bona tarda. Gràcies a tots per ser-hi avui en un acte tan important, no?, del Viva la Vida. I a més, la Laia ens ho ha posat com molt bé, no?, perquè ens ha descrit com dos infants que podrien al mateix punt de partida, no?, perquè a les seves escoles ja s'ha fet el programa Henka, aquest programa amb molt i molt d'èxit, no? Però sí que és veritat que com estem a diversos punts, doncs les escoles estan en dues comunitats molt diferents, no? I la Laia ens ha fet veure com tenint el mateix punt de partida hi ha uns elements claus, no?, que els nostres ponents, no?, uns elements claus. Sí? Potser millor? Vinga, gràcies. Uns elements claus, no?, que ara tindrem l'oportunitat de poder debatre, no? Jo primer, abans d'entrar en el debat, sí que voldria presentar, no?, les persones que ens acompanyen. Tots són dones, ja ho veieu, que aquí tots són dones. Però a part de la Laia Mestres, que ja us l'han presentada, no?, però tenim a la doctora Marina Geli, que és coordinadora del Centre d'Estudis Sanitaris i Socials de la Universitat de Vic i Universitat Central de Catalunya. Tenim a l'Helena Codina, responsable de la Unitat de Salut Mediambiental de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona. Tenim a la doctora Montserrat Esquerda, pediatra de la Unitat de Dol de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Terres de Lleida, i tenim a la Cristina Gomis, directora de Responsabilitat Social Corporativa de Zurich Foundation, no? I el que hem fet és, en base als grans punts que ens ha dit la Laia, plantejarem una sèrie de preguntes en funció de la seva expertesa, no? La Laia ens ha dit l'important que és viure en un entorn, en una comunitat, on els diferents serveis treballin de manera col·laborativa i treballin en xarxa, com un element clau per promoure aquesta resiliència comunitària, no? I el primer que li preguntarem a la Marina Geli és: i per fer això què necessitem, no?, per promoure aquesta resiliència a través de les xarxes comunitàries, per promoure i millorar el treball en xarxa. Com podem aconseguir-ho, Marina? Jo crec que ha d'haver-hi, comença a haver-hi, estic d'acord, jo soc optimista, un canvi de revisar com els grans sistemes, els tres grans sistemes, parlem dels ajuntaments i del lleure i la cultura, no? Sabem fer més l'atenció individual, una mica menys la familiar i menys la comunitària. I en canvi, des dels darrers anys, sabem que hem de capgirar-ho. I el sistema, tots els tres sistemes, parlo de l'educatiu, també el de salut, o el social, que potser sí que treballa, però no crec enfocadament suficient. Segon, ens ha costat molt i ha costat molt treballar de manera transversal. I en canvi la comunitat és el lloc. Ens trobem en la comunitat, ens hem de trobar en el propòsit. Clarament, l'objectiu és la comunitat resilient, clarament. Per tant, jo crec que aquest és un element de canvi que comportarà canvis de prioritats, d'acompanyament i de formació diferent als nostres professionals, de pensar que les grans coses també passen fora de l'escola, fora del CAP, o fora de l'hospital, o fora d'una prescripció social, sinó passen
molt més, inclús s'expressa millor la resiliència individual, la familiar en la comunitat, perquè és multiplicadora, i la Laia ens ho ha explicat, fins i tot en aquest moment, no negant les dues anteriors. Acabo amb un concepte que potser nosaltres havíem pensat, i sobretot el sector salut, no? Inicialment érem molt biologistes, després vam incorporar això de biopsicosocial, no? I ara hi hem afegit els darrers anys lo espiritual, que té a veure amb el sentit de ser, amb el sentit de ser. Aquest element d'espiritualitat, que és la transcendència, i perquè les coses passin, no pot passar només en que tu facis molt bé una consulta individual o una atenció individual a l'aula o és igual el que sigui, sinó, i per això afegia l'última cosa, és que també hem d'aprendre a treballar molt millor amb els ajuntaments i amb allò que passa a la comunitat, en aquesta comunitat, que parlo ara del lleure, especialment en els nens, però també el lleure familiar, abans parlàveu de la gestió del temps, o, per exemple, evidentment, també la cultura, com la creativitat i la cultura, no només com a espectador, sinó com a creador o com a co-creador, esdevenen part clarament del benestar també emocional de les comunitats, i per tant això és un entorn totalment necessari. Per tant, el canvi és la priorització a models comunitaris, a models integrats, multinivells, i a pensar, segurament perdre una mica allò que havíem pensat que eren tan bons cap endintre i pensar que no som tan bons cap a fora i fer aquests canvis. Molt bé, moltes gràcies. S'ha parlat també de la importància dels entorns urbans, no? Ciutats saludables, comunitats saludables, no? I en aquest sentit volia preguntar-li a l'Helena Codina quins pensa ella que són els determinants urbans més importants per promoure aquest benestar emocional en les persones i en les comunitats, no? Si ens pots fer referència en aquest tema tan important que a vegades diem això és molt important, però com arribem aquí, no? Exacte. Hem d'entendre l'entorn on vivim no només com un aspecte físic, sinó com una promoció d'hàbits i d'estils de vida que pot tenir un impacte important. A mi m'agrada molt fer un petit context. Primer, hi ha un concepte important, que és l'exposoma, que descriu que nosaltres tenim una resposta biològica, que ve definida pels nostres gens, però també per la nostra edat, per la nostra microbiota, per la nostra epigenètica, que és com l'ambient impacta en els nostres gens. Llavors tenim els nostres estils i hàbits de vida, i llavors hi ha l'entorn. No és el mateix, com deia, viure en un entorn urbà o un entorn rural. Però sabem que actualment la població urbana està creixent. O sigui, s'estima que cap als 2050 un 70% de la nostra població viurà en entorns urbans. Per tant, hem de fer que aquestes espais urbans siguin promocions de salut, perquè així podrem tenir societats més saludables. I segons l'evidència científica, no m'ho invento jo, el que podria tenir més impacte serien dos factors. Incloure més natura i més zones verdes i més blaves, entesa com a les fonts, el mar, els rius, etc., a dintre de l'espai urbà on vivim. Actualment, al nostre país, calculen que entre un 60 i un 80% de l'espai públic on circulem està destinat al trànsit motoritzat. Si comencéssim a invertir i destiguéssim aquest espai públic a zones verdes, que a part que evidència ja científica ens en sobra, quan sobretot a salut de benestar emocional i salut mental, és on hi ha més evidència que disminueix l'estrès, augmenta el benestar, augmenta el nivell d'exposició a vitamina D, etc. Però a part ens va a favor a les conseqüències del canvi climàtic. Per exemple, sabem ara que estem visquent èpoques d'onades de calor i la natura ens va a favor, ja hem vist tots últimament que sota els arbres si estem millor, també depuren millor la contaminació, són llocs de trobada, de cohesió social, d'enllaços, de disminució de l'aïllament social, I per l'altra banda, el segon factor més important és la mobilitat, que puguem tenir una mobilitat activa, segura, saludable i sostenible, que dèiem invertir en aquest espai en transport públic, que no sigui mobilitat individual, transport públic i una mobilitat activa, que amb això també aconseguim tota una cadena de coses. Aconseguim que augmentem l'activitat física, de per si que ja té uns beneficis enormes, que a més amb la població que tenim actualment d'adolescència i
tenir infància amb índex de sobrepès i obesitat ens va doblement a favor, no? I tot el que suposa per als adolescents i els infants que es mouen de manera activa, per exemple, cap a l'escola, augmenta l'autoconfiança, la resiliència, fins i tot està demostrat la capacitat de memòria i d'aprenentatge quan els nens arriben als seus centres escolars. I si fem aquesta combinació de zones verdes i de mobilitat, aconseguim tenir un impacte molt important en la qualitat de l'aire i del soroll als quals estem exposats. I, per tant, no ens falta ja evidència que darrere de la contaminació últimament estem veient que hi ha moltes patologies relacionades amb aquesta exposició directa. I, a part, hi ha les òbvies, respiratòria, cardiovascular, la salut mental i el benestar, la sensació de benestar, també va lligada a l'exposició d'aquesta qualitat. Per tant, en definitiva, seria com dissenyem aquestes ciutats centrades en la salut i en les persones, amb millores físiques, emocionals i tant de manera individual com comunitàries. Moltes gràcies. Hi ha hagut un aspecte també que en la conferència s'ha comentat, ser inclusius amb les poblacions més vulnerables, Si aconseguim ser comunitats més inclusives, que entenem la vulnerabilitat, encara que sembla que a vegades la vulnerabilitat va amb uns quants i ara fa un mes tot just va passar una situació a València que ens ha mostrat que tots i cadascun de nosaltres en moments determinats podem ser aquestes persones vulnerables. Llavors jo li volia demanar a la doctora Montse Esquerda com influeix la dimensió social i cultural en la promoció del benestar emocional i com podem arribar a fer que les comunitats treballin més, incorporin més les vulnerabilitats i la resposta a la vulnerabilitat. Jo, quan treballo amb nens normalment, o nens joves, adolescents, que ha mort el pare o la mare i molts han mort en forma traumàtica. Amb el que treballo en algun dels moments en què tot això veus si va de veritat o no va de veritat. Perquè en podem parlar molt, però quan venen crues és com diu això sosté o no. I aquests nens-nenes tenen claríssim quines són les escoles, quins són els espais, quins són les comunitats, que són cuidadores i saben respondre a les seves necessitats emocionals i quines no. Jo crec que a vegades el proper els fem venir, els hi preguntem, potser més que nosaltres ens ho podrien explicar ells i elles. I hi ha aquest punt que dius, què és el que fa que una escola, quan hi ha aquests siguin capaços de passar per damunt dels deures de matemàtiques les necessitats i entendre que són aquestes necessitats i que són durant un període molt llarg de temps. De fet, jo crec que això és una cosa que és molt inherent a ser humans, però que en certa forma ho hem oblidat. De fet, quan comentaves, l'anècdota m'ha vingut quan parlaves de la vulnerabilitat, aquella anècdota molt coneguda de la Margaret Mead. Margaret Mead, arqueòloga, antropòloga, donava una conferència i un alumne li pregunta quan va en un jaciment, què és el primer que li fa creure que aquells ossos és civilització humana? Margaret Mead li torna la resposta i l'estudiant li diu, si per exemple troben trossos de metall o trossos de qualsevol, d'algun pot, d'alguna cosa, fixeu-vos que l'estudiant respon allò que ens fa humans és la tècnica. És el que ens diu l'estudiant. Però Margaret Mead diu, no, el que primer sabem que allò eren humans, hi havia civilització, és trobar un os llarg, un fèmur, que va fer un callo de fractura. Cap animal sobreviu a la natura amb un fèmur trencat. Perquè no pot anar a buscar aigua, no pot anar a buscar menjar i no sobreviu als depredadors. Si allò es va curar, és que hi va haver cura. I fixeu-vos que el que ens diu Margaret Mead és que allò que ens fa humans és tenir cura no del que ens rendeix. Tots, en certa manera, tenim cura d'allò que va bé, sinó tenir cura dels més febles entre els nostres. Va molt lligat a allò que som. La meva sensació és que potser la nostra és una societat que, com aquell estudiant diu, allò que ens fa humans és la tècnica. Jo crec que, de fet, allò que ens fa humans és la combinació entre la cura i la tècnica. Perquè és fonamental, perquè el nostre desenvolupament humà no està garantit amb la nostra genètica. La gran majoria d'animals arriben a ser el que són en molt poca interacció humana. En molt poca interacció. Un gat arriba a ser gat requereix molt poc dels altres gats.
requereix molt poca interacció. Els humans necessitem durant un període molt, molt llarg de temps una interacció determinada per arribar a ser el que podem arribar a ser, el nostre potencial. El període és molt llarg, no sé si teniu fills i dius, això s'acaba mai? Perquè és com a de dir, bueno, els meus pares també diuen pensar, això no s'acaba encara, vull dir, sí. Però aquest període tan llarg necessitem com una sèrie de peces i sabem que aquestes peces no es donen només a la família, es donen en tots els contextos en què hi conviu un nen en evolució. Per això, si pensem quina és aquella societat que quan ve la sotracada és capaç de recollir tot allò, és aquella societat en què tots els adults que treballem i compartim amb nens som capaços d'entendre i donar respostes a les seves necessitats. I jo crec que ens falta encara bastant. I tant, però hi ha un aspecte que és molt important, no? I és que la societat és una societat en grans línies que s'implica, no? Jo pensava que avui, en gran part, si podem estar aquí, si això doncs, està funcionant aquesta jornada, no? És perquè hi ha hagut doncs, un equip, no? Des del mateix hospital, l'organització, però hi ha hagut un equip d'activistes i de voluntaris, no? Que ens han fet que la jornada pues, estigui sent un èxit. No? I aquí jo crec que és un element clau també que ens identifica molt a la comunitat, no? I també ens ajuda a ser una comunitat més inclusiva i més resilient. No? Per això li volia preguntar a la Cristina Gomis quin és el paper de l'activisme per promoure aquesta resiliència comunitària i quina és l'experiència que tenen ells com a entitat, no? Que fa molts anys que promouen l'activisme. No? Ens explicàveu abans que avui esteu aquí, però demà esteu també amb una cursa a València, vull dir que volíem també que ens expliquessis una mica quin és aquest paper de l'activisme. Gràcies, Cristina. Sí, efectivament, a veure, nosaltres pensem que l'activisme és una peça molt important dins de la resiliència comunitària i nosaltres ho vivim així. I l'objectiu, sobretot, creiem que és enfortir precisament els col·lectius més vulnerables. No? I això és on nosaltres centrem molt els nostres esforços. Nosaltres a Zúrich i a la Fundació Zúrich, diguem-ne, donem molta importància al voluntariat corporatiu, li diem activisme, una mica perquè per sortir una mica fent una mica de joc de que ja quasi que no és voluntari, esperem de les persones que treballen a Zúrich que siguin activistes, que realment que es comprometin, i perquè a més nosaltres al final també volem predicar amb l'exemple, no? Parlant així una mica de números, en general nosaltres som unes 2.000 persones a Zúrich, a Espanya, i de les 2.000 persones, doncs, més del 75% són activistes. Hem fet 19.000 hores de voluntariat corporatiu en el que portem d'any, per exemple. I ens involucrem als projectes que recolza la Zúrich Foundation, com ara el projecte Henka, i hi ha altres col·laboracions que tenim amb ONGs, amb charity partners i sobretot també amb emergències, com ara el tema de València. No? Vull dir que ens mobilitzem i intentem ser molt flexibles. No? Llavors, també intentem molt, precisament per sumar més amb aquesta resiliència comunitària, tot el que seria el voluntariat corporatiu basat en habilitats, no? Perquè pensem que això també treballes molt més, diguem-ne, la base de reconstrucció d'aquests col·lectius vulnerables perquè tinguin al final les mateixes oportunitats que altres col·lectius. Aquí treballem molt, intentem precisament amb la prioritat que tenim cap als joves, perquè nosaltres estem molt focalitzats a recolzar els joves, el seu benestar físic, sobretot a través de l'esport, però també emocional, a través de programes com Henka i altres programes, doncs donant que tinguin eines, que desenvolupin les habilitats precisament per estar a la seva millor versió i poder donar el millor d'ells mateixos. Llavors això
amb una mica d'ajuda, amb una mica de recolzament, és algo que ens està funcionant molt bé. També orientació professional, ho fem moltíssim amb altres col·lectius vulnerables. Treballem també molt amb dones víctimes de violència de gènere o de trata i amb col·lectius amb discapacitat. És on focalitzem molt els nostres esforços. I a més, a part d'internament, el que en els últims anys també estem intentant fer és involucrar també els stakeholders, no? El que són els nostres intermediaris, clients corporatius. Al final els convidem de fer activisme amb nosaltres, perquè al final l'activisme és una que quan ho fas, el voluntariat corporatiu, enganxa. Enganxa perquè és el que comentava abans la companya a la conferència d'abans, Núria, que és algo que et dona una satisfacció també de que pots aportar, de que pots fer alguna cosa i veus els resultats i que al final ho segueixes fent. No? També fem altres tipus de voluntariat com el d'avui, no? Que és més basat en ajuda logística. No? Molt bé. Bueno, Laia, una mica han donat la resposta de la conferència que tu ens havies fet a l'inici i ara jo et volia preguntar, és una pregunta sorpresa, Laia? Ja ho sé. Perquè no li havíem dit. Però, clar, hem posat molts dels esforços en fer programes de resiliència a les escoles. Tu creus que també n'hauríem de fer fora de les escoles? A on hauríem de desenvolupar aquests programes per realment construir comunitats resilients? L'altre dia, sense saber que em preguntaries això, pensava en la meva filla Rita i en com ha canviat d'un any a l'altre. Ara en té 2 i pensava com podia ser. Bueno, és que coneix a la Rita, aquest xiquet. Com podia ser que amb un any de diferència hagués fet un canvi tan absolutament admirable i difícil d'entendre, sense pensar en un miracle. I llavors vaig arribar a la conclusió que malauradament els humans pensem que aquests canvis no es poden fer a nivell intern, que quan ja deixes de créixer, aquests salts d'un any per l'altre, que gairebé et mires i dius, ostres, jo era aquesta, no poden ser a nivell intern. I pensava, per què no ens n'adonem que quan qualsevol ésser humà, sigui qui sigui, dedica temps i recursos al seu desenvolupament personal, pot tenir la mateixa sensació que jo vaig tenir mirant a la meva filla Rita i pensar, uau, que diferent que faig les coses. Ara sóc més útil, ara sóc més lluminosa. No ho he fet sola i m'han inspirat moltes persones, etc. Per tant, jo aquesta pregunta la respondria dient que tant de bo, quan naixem, ens diguessin tens un compromís amb tu i amb la persona que pots arribar a ser si dediques temps i recursos. Aquesta serà la teva contribució més gran, la més important i la que tindrà més impacte. Per la resta, que des de tots els àmbits que en tenen la responsabilitat es promogui aquest desenvolupament de tots aquests factors protectors i de creixement, dintre els quals hi ha les competències emocionals, però n'hi ha d'altres. Jo penso, i des del meu punt de vista, que ha d'anar molt emparat des de l'administració, des de les polítiques, com a última instància. Penso que d'una manera o altra, igual que ajuden a la societat sencera a avançar en altres aspectes, també hi hauria d'haver aquest compromís i que no fos només en el món de l'educació, sinó en tot i de manera transversal i que hi haguessin els recursos i inclús en depèn de com l'obligatorietat. No he dit bé la paraula, però segur que se m'ha entès. Sí. O sigui que... Molt bé. Què et diria això? Bueno, jo per acabar, ara els hi volia demanar que què volem que us emporteu? Un missatge, no? El que dirien els de mitjans de comunicació, el titular. Quin és el titular
que volem que s'emporti les persones que avui ens acompanyen, no? I que quan avui quedin al vespre amb els amics, amb les famílies o demà, diguin, ostres, ahir ens van dir una cosa tan important de construir resiliència comunitària. Res, un titular. Un titular és difícil, però... un compromís, ha d'haver-hi un compromís, i d'acord també pressupostari, però no només, de trencar l'estereotip, que és que necessitem lideratges i polítiques pel benestar a totes les altres, clarament abocades a la comunitat, que no sembli que no vols fer el que et toca fer. I això és molt típic del progressisme, diríem, jo vull fer comunitat perquè resulta que no tinc prou recursos o no poso prou èmfasis a arreglar la fam o la violència o l'habitatge. Lideratges que construeixin, que proposin construir comunitats resilients, sense excusar-te amb les teves pròpies obligacions. Jo crec que això és l'únic camí que hi ha, i aquesta idea de One Health, només hi ha una salut. La salut humana, la salut animal, la salut mediambiental, la salut social, només n'hi ha una, només. Llavors, jo crec que aquesta idea de comunitats resilients té que veure amb un canvi molt rellevant, que també la societat compri, perquè anem més aviat a l'inversa, pensem en el Trump, que tornem a l'individualisme. I en canvi, la gent ha de votar, dic votar en el sentit ampli de la paraula, projectes clarament de comunitats resilients, inclusives, Tothom és vulnerable, tothom és divers, hi ha vulnerabilitats que has de posar més escales o més acompanyaments, i tothom educa, tothom fa salut. Els adults de la doctora Dols no pot ser que vagin minvant la percepció dels joves, estic dient ara, perquè hi ha molta més gent disposada a fer-ho, penseu, també des del voluntariat. Perdona, no ha estat una frase, però em sap greu, Bueno, ens quedarem amb el titular de promoure comunitats resilients i els lideratges han d'acompanyar. Cristina. Jo diria, si no ho heu fet mai, feu voluntariat corporatiu i els joves també feu, perquè us porteu més del que esteu donant. El meu segon titular problemàtic, perquè que m'imagino posant, a partir de demà, els alcaldes i els regidors seran ministres de salut. Entenent el concepte, la capacitat que tenim des del petit entorn, l'efecte directe en la nostra salut. Sí. El meu seria més problemàtic, però no te'l contesto. És que els alcaldes i els ministres de salut es haguessin de passar una temporada a l'hospital. No, això no. Jo crec que el meu titular és les persones som éssers que necessitem conviure i conmorir. Conviure vol dir que per arribar a ser qui puc arribar a ser necessito els altres, i per quan passin els moments foscos necessito també els altres per poder tornar al qui volia i podia arribar a ser. Laia. Jo diria esperança i compromís, i dic esperança i no optimisme per recollir aquesta espiritualitat de la que parlaves. Això que està passant aquí era inimaginable fa 10 anys. Totalment. I està passant. Aleshores, per què hi dic compromís també? Perquè moltes vegades esperem que l'esforç que estem fent avui ja reverteixi avui en mi. De manera que el que estàs fent està al teu servei i no tu al servei del que estàs fent. I això de vegades desanima molt. Però cada persona es dediqui al que es dediqui pot contribuir a la resiliència comunitària. Per tant, aquest compromís és jo, sigui on sigui, puc fer alguna cosa al respecte i amb aquesta visió més d'aquesta contribució que potser no em beneficiarà directament a mi, però que segur que arribarà. O sigui que diria aquestes dues coses. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. Esperem que aquests missatges arribin.